Africa on air. Africa on air. Benvinguts i benvingudes a aquesta darrera edició d'Àfrica on air. Estem aquí a les Rambles i la veritat és que ja es respira l'estiu, es respira el Festival Grec perquè ja ha donat el tret de sortida oficialment aquest diumenge passat i nosaltres estem aquí proposant aquest viatge cap al continent africà. Soc la Tania Adam i el que hi ha aquí darrere és el set d'Àfrica on air, que és crec que un clar homenatge a la ràdio que ha tingut un paper molt important al continent africà i crec que aquest any que el grec mira cap a l'Àfrica hem volgut fer aquest homenatge amplificant les músiques que se sentiran als escenaris del grec i entendre què és tot aquest amalgamat tan gran quan parlem de músiques africanes, què és. A les 4 sessions el que he volgut és centrar-nos en dos moments de les músiques, no? Aquestes músiques que se'n van cap al continent americà amb els esclaus i després les músiques que es donen al continent africà, tot i que sempre pivoten i que com les persones africanes van arran del món, les músiques segueixen aquest mateix viatge. Llavors aquesta darrera sessió és un viatge totalment musical, és un DJ set sense paraula en el que convidem a fer el viatge des dels sons més interiors, aquests sons que es diuen purs, els sons de les independències africanes i després els sons del futur, el house i l'electrònica africana. És un viatge que va més enllà de tot allò que podrem sentir als escenaris del grec i que els plats i les músiques de vinil i l'ordinador ens permeten arribar més a prop al continent. Este evento de Africa on Air se montó a partir de una invitación del GREC con Radio Africa Magazine y con la Xarxa de Radios. La producción, el diseño del evento, así como la gestión en términos generales de los contenidos y del futuro de ellos fue un trabajo de la Xarxa de Radios Comunitarias que lo que ayuda es a sociabilizar todos estos contenidos y a generar una red de relaciones entre las radios y ecosistemas de Barcelona. Una parte importante y bastante chula del proyecto es de que esta serie de podcasts, de eventos de Africa on Air se están grabando y se produjeron en el kiosco que está aquí en las Ramblas, enfrente del Palau de la Virreina, dentro del proyecto Radio Ramblas. El proyecto de Radio Ramblas tiene una convocatoria abierta y también es susceptible de aceptar otro tipo de propuestas. Entonces, esta es una radio ya estable que gradualmente irá evolucionando para generar relaciones con otras entidades y seguir haciendo radio aquí en este lugar tan precioso que son las Ramblas de Barcelona. Fins aquí hem arribat a aquest Àfrica on air, una verdadera pena perquè ha estat un viatge fantàstic des del primer dia amb Jules Bikoko, amb Papa Orbe. Ha sigut fantàstic, ara està tothom aplaudint, la veritat és que fa molta pena, però encara queda molt festival del grec per gaudir, així que fins la propera. Africa on air. Africa on air. Africa On air. Africa on